Em dic Sílvia Balcells Segarra, tinc 42 anys, ara estic a jardineria i les meves feines dins de la jardineria des de portar vehicles i n'hi ha també treballs molt agraïts com també és plantar i després veus el contrast de les diferents plantes fins a vegades supervisar alguna feina més que et pots desenvolupar, no? Com una mica més de capacitat, no? Una mica més d'empoderament. Planifiques o planteges, no? Les flors amb els arbres, amb el conjunt de després de la gespa, amb les feines que has de fer. Les coses que més m'agrada que és a l'aire lliure. Fa 12 i mig que estic treballant en trem. Sents com que tradicionalment era com si fos d'homes. Més que res trencar amb aquest clitxé, aquest tabú, no? Que a mi m'ha ajudat molt. A vegades el ritme d'anar una mica més a poc, més de pressa, aquí s'entén molt millor. Al final i al cabo és que estan retroalimentant, no? Aquesta cooperativa, no? I que al final la societat també te demana, no? Que ho has de fer, no? Se necessiten més llocs així perquè no donem a l'abast.